això està guanyat. Guapo, guapo. Vinga, que això està guanyat. Guapo, guapo. Vinga, que això està guanyat. Guapo, guapo. Vinga, que això està guanyat. Guapo, guapo. D'aquí pocs dies prenc el Montilla. Està tan clar que ja en tenim mil esperant que pillen. Prenc la guitarra, fem una farra per celebrar que tot Convergent tindrà aviat càrrec. Per què aneu tan de pressa? No us fieu de les enquestes. Relaxa't una estona, pels teus també hi ha poltrona. Que la tercera és la bona, t'ho juro. Tot i que... Deixa't de suspicàcies. Guapo, guapo. Gràcies, vaig a la sala Tàpies a fer de president. Deixa't de suspicàcies. Guapo, guapo. Gràcies, obre la sala Tàpies. Soc quasi president. Quina gran eficàcia. Guapo, guapo. Gràcies, més que la democràcia. Que ens farà presidents. President, només en mi, Sí, clar, home, clar. Els d'Unió també podem... Deixa de tocar la pera amb els Unió, Duran. Tinguem la festa en pau. És cert, encara que, segons com es miri, no? Convergència i Unió vindria a ser com un bipartit.